I ara anem a fer la prova de com ella comença a posar-se dreta. Ok. Mira, mira, mira. Mira, mira, mira. Es gira. I ara farem la prova. Mira. 4 mesos i mig i només la tinc que agafar per aquí. Mira. I ella sola. Ui! A veure, un altre cop. Un altre cop. Carinyo, va, vinga, va, agafa't. Agafa't, agafa't. Ui, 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 carinyo. A veure, anem a tornar a fer la prova. Mira, agafa't, vinga, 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 vinga. Ella sola, ui, ui, ui. Mira-la, que gran. Ui, ui, ui. Ui.